Hola, molt bones i benvinguts a la primera tertúlia per Catalunya amb el nom de Sense Filtres. Una tertúlia que bé, doncs farem ja que tenim canal de YouTube, doncs el seguirem utilitzant, seguirem posant cosetes, ja que només es va quedar amb l'entrevista a la Sílvia Oriols, i també doncs farem una mica de debat i tertúlia sense filtres, o sigui, amb les diferents opinions polítiques, amb valents que vulguin pues, debatre, perquè no sempre és així, hi ha molts que no volen, i farem una miqueta doncs, de discussió sobre temes d'actualitat. Així que primer que tot presento a José Luis Uriz. José Luis Uriz, que ve des de... Bueno, benvingut a F98. Benvingut a Per Catalunya, què tal? Bien hallado y espero que el debate sea fructífero. Era... Com aquesta tertúlia és d'àmbit català, José Luis està aquí perquè és l'única persona afina al Partit Socialista que s'atreveix a fer debats amb totes les opcions polítiques. Ho dic perquè si algú s'enfada, és que no es parla català, bé, és que José Luis ve perquè li agrada debatre i no té ninguna por de debatre No, amb ningú. y viví 5 años en Cataluña, en Sant Fort de Cansentelles. Sí, de fet, sí, ho dic perquè potser us penseu, no, com és que... Bueno, doncs perquè ell s'atreveix. En segon lloc, tenim a Marc Mateu, que és coordinador polític d'F98, a més d'analista, un munt de coses. L'he convidat aquí perquè faci una mica de tercera via. Què tal? Bueno, és un honor estar aquí i contrastar una mica lo millor amb els altres dos perfils, no, que tindrem. Jo sé una mica el que li dirien el moderat. El moderat, s'autodiu el moderat, a lo millor els altres també es pensen que són moderats, Marc, però bueno, això Ja, és ja. això va a perspectives. I per finalitzar tenim a l'Antoni Sánchez, que és militant d'Aliança Catalana. Benvingut, Antoni. Hola, moltes gràcies i això que tothom és moderat fins que es demostra el contrari, no? Podríem dir. Bé, doncs a veure quants moderats tenim aquí avui, però el tema per parlar realment és un tema que vaig estar pensant una mica, a veure, com podem fer? Perquè aquesta és la primera tertúlia i en farem moltes de tertúlies d'aquest estil, és la nostra idea, fer-ne vàries, anar-ho fent cada 2 setmanetes. Ara potser amb l'estiu doncs ens anem una mica a la platja i esperem fins al setembre, però bueno, en tot cas volíem ja anar obrint. I la primera tertúlia he pensat posar sobre la taula les raons, el per què a Catalunya els catalans doncs tenen cada vegada més cansanci de la política, que estan cansats, perquè moltes vegades durant aquestes últimes setmanes, mesos, he anat preguntant als companys de Catalunya, bueno, aneu a votar, com veieu les eleccions, etc, i molts d'ells m'han dit que no tenen ganes de votar, que estan cansats, que estan farts i que realment ja sembla que tot sigui el mateix, que tots siguin iguals. Llavors, aquí, amb tres perfils bastant diferents, he posat sobre la taula el per què penseu que la política catalana doncs, està tan, podríem dir, avorridota, perquè penseu que la gent doncs, està farta de la política i també, en molts casos, dels polítics. Començarem amb aquesta pregunta del programa i després ja anirem fent. Serà una mica debat i tertúlia. La primera intervenció us demano que us deixeu parlar i després ja si voleu interrompre una mica, però sempre intentant que la gent que ens vegi us escolti i us senti, perquè si parleu tres a la vegada ningú s'escolta, ningú us sent i no s'entén absolutament res. Així que, José Luis, et deixo el primer torn, és una mica per ordre d'arribada, però bueno, tots han arribat puntuals, no patiu, però bé, és una mica per ordre d'arribada, és aleatori del programa que m'ha passat així. Així que, José Luis, per què creus que la gent està farta de la política? Per què creus que la gent no està interessada? Primero un comentario. Yo podía hablar en euskera, ¿no? Pero claro, no me ibas a entender. Entonces yo recuerdo que una vez fui con unos amigos de Madrid a un pueblo de Navarra que se llama Leiza, donde todo el mundo habla en euskera. Entramos en un bar a tomar un café, la gente estaba hablando en euskera y al entrar nosotros y vernos y oírnos que hablábamos en castellano, la gente empezó a hablar en castellano. Es una anécdota, pero tiene profundidad esa anécdota, ¿no? Bien, yo soy de los que piensa que la gente tiene que entenderse cuando existe un debate, ¿no? Y a mí me vais a entender y yo os voy a entender porque los 5 años pues hizo que yo entendiera el catalán y eso que no lo hablo aunque estuve apuntado para estudiarlo, ¿no? Bien, comentabas el cansancio de la sociedad catalana, ¿no?
Yo creo que es lógico, porque en política, cuando un pueblo vota, cede a los políticos la responsabilidad de que esa votación se gestione, ¿no? Y cuando no se gestiona y vuelven a haber elecciones, es que la gestión ha sido mala. O sea, que no ha habido una gestión adecuada. Y eso es lo que pasa en Cataluña, ¿no? O sea, que el pueblo catalán ha votado, ha tomado una decisión, ha decidido que, entre otras cosas, ganaba el Partido Socialista de Cataluña, y ahora lo que exige, y exige con razón, es que eso se gestione y que haya un gobierno. O sea, que se entiendan. ¿Ese gobierno es posible? Sí, es posible. Hoy, a día de hoy, no solamente es posible, sino que está a punto de alcanzarse, ¿no? Porque me consta, porque tengo contactos sigo teniendo contactos con Cataluña, de que hay un casi acuerdo de Esquerra Republicana con el PSC y el apoyo de los comunes, ¿no? Con lo cual, mañana o el día 1, concretamente, podría haber un gobierno de Cataluña y cumplir así el mandato que la sociedad catalana ha dado, ¿no? ¿Qué puede ocurrir? Que hay un partido, concretamente uno, que es Junts, que haga lo posible porque eso no se ve. ¿Cómo puede hacer lo posible? Bueno, una idea se les puede ocurrir es que el día siguiente a que se llegue el acuerdo, pues Puigdemont pase la frontera española, se le detenga, se monta un follón de muchísimo cuidado y se rompa el acuerdo Esquerra Republicana PSC. ¿Eso qué sería? En mi opinión, una traición al electorado catalán. Porque el electorado catalán ha dictado sentencia, y esa sentencia es que el PSC, sumado a Esquerra Republicana y a los comunes, tienen mayoría absoluta. Y por tanto, eso se debería respetar. Pasa un poco con España, ¿no? Cuando el PP y Vox se cabrean porque hay una suma de partidos que provoca que el PSC y Sumar tengan el gobierno, ¿no? En mi opinión, no solamente es un error, en mi opinión es, ya digo, una traición al pueblo catalán. Y sería, ya veremos, lamentable, pero eso provocaría probablemente una repetición electoral. Y o las sorpresas, los pueblos esa sentencia la suelen castigar. Y probablemente la decisión del pueblo catalán en esas elecciones anticipadas, nuevas elecciones anticipadas, provocaran un resultado parecido, ¿no? Gràcies, José Luis. T'has passat una mica del tema, però bueno, anem a Marc Mateu. Endavant. Bueno, jo crec que parlant de Catalunya, la societat catalana està cansada bàsicament pel cansanci de tot el que ha suposat el procés en tots aquests anys, no? Perquè s'ha vist que una gran part de la població a Catalunya, molts catalans, eren independentistes i se creien moltes de les promeses que feien els successius governs independentistes i polítics independentistes, principalment Esquerra i Junts, i al final moltes d'aquestes promeses o tanta èpica que deien pues, ha quedat en un no res, no? Llavors, que al principi, si recordem, jo me'n recordo fa uns 5 anys o així, la gent tenia molt aquest sentiment polític, de ser independentista, de sortir als carrers, que hi ha molt amb la política i es veia gent molt jove activa en política, no? Però a dia d'avui la cosa ha canviat, la gent ja no ho sent d'una manera tan intensa, les coses s'han apagat molt i tot principalment, òbviament que hi ha una estratègia també del PSOE amb el tema de l'amnistia que ha ajudat, però jo principalment crec que qui ho ha boicotejat han sigut els mateixos partits independentistes que, barallant-se mútuament entre ells, pues, han fet que al final pues, refructuï, no? I al final pues, bueno, tot òbviament ho han utilitzat, tot això de la independència, per seguir en el càrrec i no s'han atrevit a més, també per les sentències judicials que han tingut. Doncs jo crec que això, amb el pas del temps, la gent sí que anava creient en ells a pesar de tot, però quan s'ha vist que tenien oportunitats de fer coses, pues s'han decepcionat, no? I ha arribat un moment que això ha esclatat i la gent s'ha decepcionat.
Després, jo també diria, a banda del procés en si mateix, partits polítics que representin a la gent, perquè tenim varietats de partits polítics, però potser hi ha molts que no representen totalment a la gent o que es centren en qüestions que no representen veritablement el que passa a Catalunya, no? Que viuen el seu món de llupi. Jo, per exemple, fico Esquerra Republicana de Catalunya, que a vegades presenta unes coses que crec que no són la realitat i viuen una mica en la seva esfera, no? També vull aquí ja més fora de Catalunya, a nivell general, jo diria a l'ambient que hi ha tant al Parlament com al Congrés dels Diputats, aquest ambient diria, molt polèmic, fins i tot a vegades que s'insulten entre l'oposició i el partit que governa, ja no només PP o PSOE o aquí Esquerra, Junts o qui sigui, sinó, per exemple, entre Vox o PSOE, tot això que al final s'acaben dient insults i se diuen borrades, en comptes de semblar una batalla dialèctica, que és lo normal, s'entén, entre govern i oposició, sembla més un show, no? Un show on guanya aquí el que diu la borrada més gran. I això al final el ciutadà normal, el del dia a dia, no li agrada. O sigui, la majoria de gent no ve a veure un show, ve a que s'ocupin de gestionar els problemes que té Catalunya o en aquest cas dels congrés, Espanya, no? Doncs jo crec que aquí es radica el principal, bàsicament. S'està teatralitzant massa la política. Gràcies, Marc, i ja entrem per finalitzar aquesta ronda com de presentació. Antoni, endavant. Gràcies. Doncs bastant d'acord amb algunes anàlisis que s'han fet, més que res pel que és la insatisfacció per la política. De fet, venim d'aquest procés d'independència promogut pel processisme des del 2012 fins ara, el 2024, precisament, on, en fi, el punt àlgid va ser el 2017, amb el referèndum del 1 d'octubre. Hi va haver una llei de referèndum, una llei de transitorietat jurídica que no es van voler executar, per això Catalunya no és independent, continua sent part d'Espanya. I, en fi, que ve a la fi, el que ens trobem ara amb aquestes últimes eleccions és el gran càstig cap al processisme. Esquerra Republicana va trair, i també la resta dels partits, el mandat per la independència que els va donar la majoria del poble de Catalunya, i només cal veure com la participació va caure, es va enfonsar en els feus, sobretot independentistes. S'ha comentat que la gent era independentista, o molta gent era independentista. Jo crec que no eren, som la majoria independentistes. La qüestió és aquest continu incompliment del mandat democràtic per part dels partits Junts, Esquerra i CUP, i sobretot per la seva obsessió de pactar amb el PSOE dia rere dia, fins i tot, com per exemple Junts, dir que mai investirien el Pedro Sánchez i després investint a Pedro Sánchez, tot el contrari del que havien promès. Tot això el que ha portat és una gran desconnexió amb la classe política. De fet, aquesta contínua traïció de la classe política és del per què l'Aliança Catalana ha sorgit, ha irromput en el Parlament de Catalunya, i jo crec que tenim molta feina d'ara en endavant per reconstruir tot allò que Junts, Esquerra i CUP han destrossat durant tots aquests anys de mal govern. Bé, doncs ja hem passat la primera ronda, ara us podeu respondre, que potser teniu ganes de respondre's, però de pas, perquè ara anirem seguint a l'ordre, com si això fos un Parlament, no? Cadascú anem així per ordre, però també us vull introduir un altre tema dins aquesta tertúlia, i és una mica que com s'arregla tot això, què penseu que se li pot dir a una persona que ve, que esteu al bar i us diu, mira, és que jo estic farta de la política, jo no tinc ganes de parlar d'això, no tinc ganes de parlar del tema, o sigui, com intentem arreglar això? Crec que hi ha diferents visions, perquè, per exemple, l'Antoni diu que no vol pactar amb el PSOE, no sé si José Luis això està massa d'acord, perquè realment entenc que per ell el PSOE sí que és la solució. Llavors, doncs, al final, doncs, a veure, com penseu solucionar això i quina perspectiva teniu amb aquesta d'ara endavant, per intentar fer que la gent almenys estigui una miqueta més emocionada a la política, de forma propositiva. Així que, José Luis, endavant. Estàs mutejat. Estàs mutejat, José Luis.
No, os decía que yo soy de la vieja guardia, entonces yo soy de los que creen que la política debe de servir para algo, ¿no? O sea que está muy bien el bla, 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 está muy bien el teorizar y el dar propuestas que no van a ningún sitio, pero lo importante es trabajar para el beneficio de la ciudadanía, o por lo menos de la parte de la ciudadanía que tú quieres representar, ¿no? En mi caso, para la base de la sociedad, o sea, la gente más desfavorecida. Bien, en Cataluña se dio un resultado y creó una situación de que de este resultado hay que salir de alguna manera. Y entonces se planteó la posibilidad de que había dos maneras. Una, negociando, dialogando, acordando, llegando a puntos de encuentro, y la segunda sería volver otra vez así sucesivamente, como si fuera el día de la marmota, a llevar a la sociedad a las urnas, ¿no? ¿Qué se ha hecho desde entonces? Bueno, por ejemplo, como para citar una cosa que ha cabreado mucho a la derecha rancia y extrema derecha española, una ley de amnistía. Eso se ha hecho por la negociación de sectores, de grupos políticos que no están en la misma línea, ¿no? Entonces, que se han sentado en una mesa y han llegado a un acuerdo. Una vez hecho eso, estábamos en la segunda ronda, ¿no? ¿Y ahora qué se está negociando? Por ejemplo, se está negociando qué tipo de financiación va a tener Cataluña. Yo recuerdo que cuando estuve en Cataluña viviendo, un día hablando con Puigcercós, que era uno de los dirigentes de Esquerra Republicana, entonces me decía, mira, Uriz, si a nosotros nos dan el sistema fiscal, el sistema financiero de Navarra, nosotros firmamos ya, o sea, se acaba el problema. Claro, luego ya surgieron otras circunstancias que lo empeoraron, ¿no? Pero esto se está negociando. Se está negociando un sistema fiscal que no sea como el de Navarra y el de Euskadi, porque son históricos y por tanto pertenecen a otro ámbito, pero se parezca a ese sistema, ¿no? ¿Eso es bueno para la ciudadanía catalana? Claro, es bueno. Como ha sido bueno la amnistía, por supuesto. Que pasado mañana hay que negociar la posibilidad de que en el ámbito de la Constitución hacer algún tipo de experiencia en base al artículo 92, pues se hará. ¿Eso es bueno para la sociedad catalana? Claro que es bueno. Entonces, como estas cosas son buenas para la sociedad catalana, yo no puedo entender que haya gente que intente reventarlo por el simple hecho de reventarlo. Yo puedo entender cuando hay una alternativa, ¿no? Cuando dicen, no, mira, es que a esto yo tengo otra alternativa. Y me recuerda un poco lo que pasó con el Brexit y con Inglaterra, ¿no? Allí hubo un engaño colectivo a una parte de la sociedad, sobre todo por la vía de las vísceras, y han llevado a Inglaterra a donde la han llevado, ¿no? A una situación absolutamente desesperada, ¿no? En Cataluña pasó lo mismo. Yo viví la época del famoso primer referéndum. Perdón. Y entendí que les estaban engañando, ¿no? O sea, porque claro, hay que decir a la gente, hay que decirle todo. Hay que decirle, hay que votar esto, y esto tiene estas consecuencias. Y que la gente vote sabiendo las conseqüències. Con engaños no se va a ningún sitio. Bueno, jo considero que és el PSOE, en tot cas, qui estafa, qui enganya el poble de Catalunya des de fa molt de temps. Només recordant el 2006, jo apoyaré el estatuto que apruebe el Parlament de Catalunya, són com cants de sirena del passat. O sigui, un estatut que va acabar retallat, va acabar no res, de la mateixa manera que sempre que es fan promeses des del govern espanyol, siguin del PP o del PSOE, sempre s'acaba incomplint. Per exemple, quan s'aproven els pressupostos i es pacten unes partides pressupostàries per Catalunya, no arriben a la meitat allò que executa el govern espanyol. O sigui, es fa el que es vol. Ja després, el tema del dèficit fiscal, tenim 22.000 milions d'euros que se'n van a Madrid i no tornen. O sigui, l'empobriment al qual ens condemna Espanya és una evidència. I per tema de drets històrics,
Catalunya també té aquests drets històrics, encara que Espanya ho negui, perquè, si no, els orígens de la Diputació del General, els orígens de la Generalitat, quins són? Perquè els seus orígens eren de que recaptava tots els impostos dels catalans. Això en l'època medieval. Això no són drets històrics? Jo considero que sí, i això se'ns nega. O sigui, Espanya sembla que treballa contra Catalunya sempre que pot. I el tema de l'amnistia, doncs, tres quarts del mateix. O sigui, sí, s'ha pactat una cosa, una amnistia espanyola, però això ha acabat en el Constitucional i a veure com acaba. Jo crec que se la carregaran, com sempre es carreguen tot el que pot mig beneficiar els catalans. Perdón, Joan Jordi. Tres comentarios. Primera, amnistía. Díselo a las personas que ya tienen la amnistía. Eso que has comentado, se lo comentas a los que ya saben que les han aplicado la amnistía. Segunda la cuestión. paraula és del Constitucional. No. El Constitucional va a decir lo que va a decir y es que la va a aceptar. Segunda cuestión. El PSOE apoyó la reforma del Estatuto. Lo apoyó allí, en Cataluña, y lo apoyó en Madrid. Fue el Tribunal Constitucional a raíz de un recurso del Partido Popular. No fue el PSOE el que lo planteó. Y en tercer lugar, no sois una comunidad histórica. Comunidad histórica es Navarra, sobre todo Navarra. Com una nacionalitat històrica i això ho reconeix la Constitució espanyola. No lo sois. Otra cosa es que lo podáis ser. Otra cosa es que lo podáis ser, pero no lo sois. O sea, la historia es la que es. Y la historia es que Navarra fue un reino y que Euskadi tuvo una serie de condiciones especiales. ¿Que tengáis que serlo? Sí, yo estoy de acuerdo, pero no lo sois. ¿Que tengáis que serlo? Sí, Catalunya va ser un principat. Catalunya va ser una part de la corona d'Aragó i tenia doncs, el control absolut de les seves finances. La corona de Aragón era la corona de Aragón y batalló con la corona de Navarra. Bien, pero que tengáis que serlo, sí. Y eso es lo que está negociando Esquerra Republicana con el PSC. Y ojalá lleguen a acuerdo y Puigdemont no meta la pata. Gràcies, José Luis. Irem al Marc, que fa estona que no parla, si em permeteu, Antoni i José Luis. I bé, la teva opinió també sobre el que s'està dient i també Bueno, el tema de... jo vull dir que Catalunya és una comunitat autònoma que és nacionalitat històrica, o sigui, ho diuen al seu estatut d'autonomia. Després d'això, bueno, en quant a com convenceria, podríem dir, algú que no li interessa la política, jo li diria que, o sigui, voti, a lo millor no sempre l'opció que li... O sigui, no li agradarà cap opció, em vull referir, però sempre la que li pugui representar millor, perquè al final votar, o sigui, la política t'influeix directament i votar o no votar també. Doncs jo sempre recomanaria mirar les opcions i aquella opció política que a aquella persona li pugui semblar més interessant, votar-la, no? I també plantejaria una qüestió que molts critiquen a molts partits que ara parlen sobre immigració i això, que jo amb algunes coses com a Aliança Catalana discrepo amb les formes o algunes coses que s'hi tracten, però per què han obtingut representació? És clar, perquè parlen d'una manera i tracten uns temes que altres partits polítics no tracten o ho neguen, no? Doncs jo crec que, per exemple, parlar d'immigració se n'ha de parlar, s'ha de tractar, no és una cosa simple, s'ha de parlar, a lo millor té una solució bastant complicada, és un tema molt complicat, però òbviament se n'ha de parlar i òbviament no pots negar moltes coses que passen de vegades, com que hi ha problemes d'integració a Catalunya, això no es pot negar, així com que també s'ha de parlar també de problemes que hi ha amb la immigració, que té els seus efectes positius, òbviament també s'ha de dir, tot s'ha de dir, però no es pot negar una part d'aquestes coses que he dit. Doncs jo crec que això hi ha molts partits polítics que avui en dia no ho tracten i ha fet aquest impuls Aliança Catalana, perquè a més és un partit que molta gent a dia d'avui l'ha vist que potser aquesta gent que era més catalanista però no trobava aquest partit que parlés tant d'immigració, s'ha trobat en Aliança Catalana i l'ha votat, i gent que que és independentista i que s'ha decepcionat de Junts l'ha votat, i jo fins i tot diria gent que no
no és independentista, que en el passat a lo millor ha votat altres formacions polítiques per aquest tema, també l'ha votat. Doncs jo aquí plantejaria que aquestes qüestions s'han de tractar i no mirar a un altre costat i dir a tothom que és d'extrema dreta, perquè això de dir feixista o extrema dreta a tothom crec que al final desacredita el que ho diu si no és amb fonament, sincerament, perquè jo ja veig aquí que es diu feixista per qualsevol cosa, no? Per criticar Nicolás Maduro fins i tot ja he vist que ets un feixista, i no, o sigui, ni molt menys. Doncs que em fa bastanta gràcia aquesta gent, o sigui, doncs és això, primer de tot, i jo crec, sempre soc defensor també d'arribar a pactes. Jo crec que en política s'han d'arribar a pactes, ens agradi o no ens agradi tant, o sigui, al final les majories són les que hi ha, Catalunya, el poble de Catalunya ha votat una cosa i s'han d'arribar a acords. El que farà Esquerra per molt serà una traïció, però és legítim fer-ho, bàsicament. També dir-ho que si no ho fessin i anem a eleccions pels seus interessos, probablement no traurien ni 15 escons, no? Veient el lío que tenen al partit, això també dir-ho, però és legítim i jo crec que s'han d'arribar a acords i el bloqueig a Catalunya no beneficia a ningú, no beneficia a les institucions, ni al país, ni al govern en general. No beneficia en absolut unes noves eleccions, però un govern del Salvador Illa tampoc no soluciona res. Perquè una persona que, per exemple, va estar tan d'acord en imposar el 155 contra les institucions catalanes, jo considero que està completament invalidat i incapacitat per poder ser el president de tots els catalans. Algú que és capaç de passar-se per damunt del que és les lleis catalanes i les institucions catalanes, seria totalment intolerable i inacceptable. I si Esquerra és capaç de vendre la seva ànima i insultar d'aquesta manera el llegat de Francesc Macià, doncs mira, que ho facin i que els catalans decideixin si han de continuar existint o no. Tot i que ara us vull posar un altre tema sobre la taula, que ens queden uns 10 minutets, i és que si realment creieu que a la gent que està cansada de la política li interessa els pactes electorals, li interessa i ara pactaré amb aquest partit, ara pactaré amb l'altre, potser això tampoc els importa tres papinos, no? Com ho veieu, això? Home, jo crec que interessa el que el govern sigui útil, no? O sigui, que se solucioni el desgavell que tenim als carrers, tota la delinqüència que tenim, la immigració descontrolada, perquè a la fi, ostres, un país seriós, com podria ser una de les democràcies més consolidades i plenes del món, com per exemple Austràlia. O sigui, la seva política migratòria és seriosa, és contundent i, evidentment, doncs, crec que, evidentment, no s'ha de rebutjar ni molt menys la immigració, jo crec que no. El que s'ha de fer és fer una bona regulació i, evidentment, com per exemple fa Andorra, exigir a les persones que venen, a les persones estrangeres, que s'integrin a Catalunya, que aprenguin la llengua catalana i, com a condició, també, evidentment, que respectin els drets civils, els drets de la nostra societat. Gràcies, Anthony. No sé si a lo millor José Luis vol dir alguna cosa i després Marc. Sí, mira, has puesto un ejemplo, en mi opinión, inapropiado, ¿no? Porque es que Australia es un continente en medio de la nada, o sea, está en medio, rodeado de mar, y lo más próximo está a no sé cuántos miles de kilómetros. Ahí difícilmente llega la inmigración. Pero España no. España no. España está a un paso, cuando digo un paso, es a un paso de un continente como África, ¿no? Que está absolutamente destrozado. Destrozado por nosotros, por los occidentales. O sea, destrozado por los occidentales, porque les hemos robado, les hemos esquilmado, hemos puesto dictadores, hemos creado pandemias. O sea, entonces ahora la gente quiere huir de allí, está a un paso y encima les hemos hecho comprar televisiones, con lo cual ponen la televisión y ven lo bien que viven a 200 kilómetros de donde viven ellos, ¿no? Entonces, lógicamente, quieren vivir así. Y yo lo entiendo, porque si yo fuera ellos, haría exactamente lo mismo. Lo que pasa es que... Jo sé, tots estem d'acord que a l'Àfrica hi ha molta misèria
però el que no podem fer és acollir a tothom, és que és impossible. ¿Por qué no? O sigui, nosaltres ¿Qué tenim... diferencia hay entre yo haber Nosaltres tenim nacido... unes limitacions. O Ya, pero ¿qué sigui, diferencia hay entre no ens que ho yo haya podem nacido... permetre. No, pero te pregunto, Anthony, ¿qué diferencia hay en que yo haya nacido en Madrid o en Pamplona o haya nacido en Senegal, en Dakar? O sea, ¿qué diferencia? La casualidad, simplemente la casualidad, que mis padres resulta que me han tenido a mí aquí, pero me podían haber tenido en el África negra. Y entonces yo estaría en la misma situación que ellos. No estaria en la mateixa situació perquè els teus pares serien, en aquest cas, de nacionalitat espanyola i tu series espanyol igual. No, no digo mis padres africanos, no digo mis padres españoles. D'acord. Que sean africanos, claro. O sea que, entonces, yo tengo los mismos derechos que tienen ellos, exactamente los mismos. Y por tanto, bueno, en el seu país tenen uns drets i uns deures. Quieren venir en el nostre país tenim uns drets i uns deures. Tienen que poder venir. Pero es que además somos tan hipócritas, porque somos una sociedad hipócrita, que luego después tenemos a nuestros ancianos, que ya lo he comentado muchas veces. ¿Quién cuida a nuestros ancianos hoy? ¿Quién cuida a nuestros ancianos? Anthony. Y lo digo muy directamente. ¿Eh? ¿Quién cuida a nuestros ancianos? Bueno, jo tinc la meva cosina, extranjeros, no sempre, no, sobre todo jo tinc una cosina, és d'aquí, és catalana i també cuida els nostres avis. Sobre todo extranjeras, vete a la residencia de ancianos. Tothom qui vulgui cuidar els avis pot fer, sigui nacional. No, bueno, la meva cosina treballa en una residència de gent gran. Todos son extranjeros. Segur que hi ha la mayor parte de la gente que cuida a nuestros ancianos son extranjeros. ¿Por qué? Porque nosotros no queremos cuidar a nuestros ancianos. No és el cas de la meva cosina. Nosotros no queremos cuidar a nuestros ancianos, Anthony. No queremos. No estic d'acord. La mayor parte de los que trabajan en los sectores más duros de este país son extranjeros. ¿Por qué? Porque los jóvenes españoles no quieren trabajar en esos sectores. A mí me parece lógico. O sea, ellos quieren trabajar en los sectores más adecuados. Jo crec que el problema és perquè hi ha un sou precari que al final complica el que hi hagi més gent, sobretot que sigui catalana, que accedeixi a aquests llocs de treball. Jo crec que si els sous fossin més dignes, encara més dignes, perquè jo crec que s'ho val el que és aquest lloc de treball, hi hauria molta altra gent nostra, també catalana, que accediria amb més magnitud en aquestes feines. Perquè al final sembla que aquí els estrangers han de venir, però per agafar aquests llocs de treball i a sobre que tinguin un sou de misèria, que tampoc és correcte. Y es lo que hacen. Y es lo que hacen. Mira, de cada 10 jóvenes, esos que le llaman menas, los que quieren descalificarlos, de cada 10 jóvenes que vienen en pateras, en el plazo máximo de un año, 6 están trabajando. 6. Ja, però hi ha una cosa que te n'oblides, que per entrar en un país has d'entrar de forma legal. Si no entres de forma legal, no se't pot acollir. ¿Tú sabes cómo están en África? Tu saps com tenim el sistema d'acolliment? Està col·lapsat. ¿Qué crees que se juega en la vida? A Canàries està col·lapsat, a Catalunya està col·lapsat. No ens ho podem permetre, això, perquè al final això repercuteix greument contra els serveis públics catalans, contra el sistema d'acolliment català, i això porta conseqüències, i ho estem veient en els carrers. I deixar els menes que dius en el carrer com els deixen, doncs després es preocupa molt de que encaixin, però, hòstia... No t'enganyes, Antoni. No, jo no m'enganyo. Jo vaig al carrer i és terrible. En el tema sanitario, es por la inoperancia del gobierno catalán, por la ineficacia del gobierno catalán, no porque vengan ineficàcia també col·lapsa, ineficàcia i col·lapsa. Hay colapso. Sí, hi ha col·lapse completament. I mira, Canàries ja ni t'explico, mare de Déu. No, porque es que el problema está que hay que hacer autocrítica. El problema de la sanidad catalana la tienen los políticos catalanes, punto. No, i tant. No los extranjeros que van allí. I a Espanya també, home. I tant que sí. Ja he parlat abans del dèficit fiscal, o sigui, tenim molts menys recursos dels que ens pertoquen. Així és impossible el poder distribuir de forma correcta el finançament per la sanitat, per l'educació, per el sistema assistencial. O
Està la cosa col·lapsada. Se llevar una sorpresa. Per la incompetència dels partits i per la Os vais a llevar una sorpresa. al qual ens sotmet a Espanya. Os vais a llevar una sorpresa, porque Navarra, que tiene un sistema propio, la fiscalidad... Bueno, no, te diré, tenen el recapte d'impostos, y es muy eso que fácil. dice, por ejemplo, desde Andalucía, desde Extremadura y tal, Navarra y Euskadi aportan más al Estado con el sistema especial que lo que aporta el sistema común. Però O sea, mira, que almenys poden triar. Cataluña, con un sistema como el Navarro, tendríais que poner más dinero para el Estado de lo que ponéis. Que lo sepas. Bueno, això ja s'hauria de pactar com en principi ho fa el País Basc amb el Cupo Basco. Bé, anem a deixar parlar el pobre Marc, que està aquí, que us està mirant des de fora com a espectador, i a veure si tens també alguna cosa que dir sobre aquest tema. Bueno, jo volia primer parlar el que havies dit, no? La pregunta de l'inici, que crec que s'ha desviat molt, que era si als ciutadans els importaven molt els pactes electorals, no? Sí, bueno, ho he ficat una mica per donar conversa. Bueno, bàsicament jo crec que depèn, sincerament, depèn una mica d'amb qui pactis i d'on, no? Per exemple, la Comunitat Valenciana, País Valencià o Illes Balears i tot, els pactes de govern PP-Vox, jo crec que molta gent sí que l'importaven, perquè al final s'ha vist com Vox censurava molts actes de cultura i això, que molts es van ficar les mans al cap, no? Doncs allí veus la conseqüència de que Vox estigués al govern. En quant aquí a Catalunya, jo crec que potser la gent que no és independentista, per exemple, que és més de centre-esquerra, mentre hi hagi un govern, podríem dir, unionista, no li importa tant, i mentre hi hagi tranquil·litat, però la gent que és independentista sí que li importa, no? Perquè al final volen un govern independentista i el que faci ara Esquerra sí que ho tindran en compte, mentre que potser una persona que no ho és, pues dirà, bueno, Esquerra no ens importa el que hagi fet, ja ens va bé, no? Però jo crec que en general depèn una mica de la teva ideologia. Els independentistes, jo crec que Esquerra això no ho tardaran en oblidar. Sí que és cert que tindran 4 anys de legislatura, si tot va bé, per reconstruir el partit i recuperar-se, però estan, jo crec, en el seu pitjor moment, no? Esquerra Republicana, bàsicament... Partit independentista, suposadament. Sí, i partit independentista que, bueno, i també 90 anys d'història sense corrupció, que ara mateix aquest lema crec que queda bastant en evidència, no? Amb tot el que estem coneixent, doncs, sincerament, no crec que amb aquest tema, crec que depèn, o sigui, importa depenent del context i de les persones, i crec que a Catalunya una repetició electoral a Esquerra, que és qui té ara mateix una mica, podríem dir, la clau, no li interessa per la situació que està vivint, perquè és que és lamentable, no? I, bueno, amb el que estàveu comentant, jo sí crec que amb el tema dels immigrants han de vindre de forma legal. Òbviament, per temes humanitaris sí que crec que els menes se'ls han d'acollir, però ha d'haver un repartiment entre comunitats autònomes, perquè ara Canàries té una situació que és insostenible, no? I Catalunya també té una situació insostenible. Amb això no estic gens d'acord, perquè hem de dividir o hem de diferenciar el que és un immigrant econòmic del que és un refugiat. Tot aquell que entri com a refugiat, que compleixin els requisits, per exemple, que és perseguit per religió, política, orientació sexual, tots aquests requisits per poder ser reconegut com a refugiat, sí, se'ls hauria d'acollir sense cap mena de problema, però un immigrant econòmic que entra de forma irregular en el nostre país, no. Hauria de ser retornat i, en el cas dels menors estrangers no acompanyats, si tenen família, que és la gran majoria dels casos, se'ls ha de retornar amb la seva família. ¿Sabes qué pasa, Antoni? Que yo soy de los que creen en los derechos humanos. Bueno, jo també, Jo també defenso els drets humans i per això accepto completament que els refugiats siguin acceptats i siguin acollits tal com dicta la llei pels refugiats. Un immigrant econòmic no gaudeix d'aquestes atribucions i drets d'un refugiat. Si vols barrejar tot el concepte perquè es perdi tot el sentit, aleshores, evidentment, tu el que fas
és promoure el que és la immigració irregular, que és el que està Però portant al col·lapse en els centres d'acollida de tot l'estat, de tota la península, i això porta al desastre, a la mala gestió. Te lo voy a traducir al castellano. O sea, ¿tú te crees que la gente que viene jugándose la vida en pateras viene por placer? O sea, porque por vivir mejor. Tenen prou diners, uns 100.000 euros pràcticament, per poder-se pagar el que és el bitllet de la pastera d'una màfia il·legal. El que estem fent, permetent aquests tràfics il·legals, és donant diners a les màfies il·legals que s'aprofiten d'aquesta gent. No ens ho podem permetre tampoc. Bueno, doncs, no sé, acollint aquesta gent per aquestes vies totalment il·legals, el que estàs fent és fomentant aquestes vies i fomentant la riquesa d'aquestes màfies il·legals. Sí, parlem de les persones, però també parlem de l'arrel del problema. A eso los tiramos al mar para que se ahoguen. No, en absolut. Hem d'eliminar el que són les màfies il·legals, el que és el tràfic il·legal de persones, i qui entri sigui de forma legal. O sigui, establir tots els canals oportuns per tal que puguin entrar si compleixen amb els requisits. No, pero es que hay gente que no tiene por qué cumplir el requisito porque huye. I per què no? Aleshores, de què serveix tenir normes i lleis en el país? Liquidem les lleis y que això sigui l'anarquia, ya está, serà més fàcil per tothom. No, l'anarquia no. Es que la gente que huye de África no huye por eso que tú planteas. No fugen d'Àfrica, molts no fugen d'Àfrica perquè no tinguin futur. Hi ha molts que marxen perquè creuen que tindran un futur millor a Europa, és a dir, com l'equivalent del segle XIX al fer-se a les Amèriques perquè creuen que faran fortuna. Però no perquè s'estiguin morint de gana tots. És un mite, això que estàs explicant. I la majoria dels territoris on hi ha una gran fam o una gran misèria, aquests estan recollits en el que són les directives de les Nacions Unides, que no són tots. Huyen de guerras, de enfermedad, que la enfermedad arrasa África, y del hambre. De eso huyen. Y es nuestra responsabilidad. Si queremos los derechos humanos... Si tenen 7.000 euros pel bitllet, jo no sé on veus el problema de la gana. Aquest és una altra història. Es responsabilidad nuestra. Ahora te digo la contradicción. La contradicción es que hace poco, hace 2 años, empezó una guerra en Ucrania. Y hubo cientos de miles de personas que huyeron de la guerra de Ucrania. ¿Sabes qué hizo España, Catalunya i la gent que jo sàpiga, al Marroc no hi ha cap guerra i tenim molta gent d'allà, O d'altres països d'Àfrica on no hi ha cap guerra. ¿Sabes qué hizo? Abrir las puertas, lógicamente. ¿Por qué? Sin problemas. ¿Por qué? Porque eran rubios y con ojos azules. Pero el problema del sur es que son negros. No son rubios y con ojos azules, un pequeño punto. No, ese es el problema. Antonio, el problema es el color de la piel. Ese es el problema. En absolut. Lo podemos edulcorar como te dé la gana. Y el problema es el color de la piel. No, en absolut. Crec que Marc m'havia demanat paraula fa una estona. Bueno, sí, jo amb el tema aquest jo no crec que sigui pel color de la pell, o sigui, és que és molt diferent. Al Marroc i tot això hi ha una situació, òbviament, que la situació econòmica no és la mateixa, però no estan en cap guerra. Vull dir, Ucraïna els estan bombardejant el país, ja sabem el que està fent el règim de Putin dia sí, dia també, i moltes famílies, tota la família, en la gran majoria, marxen cap a països de la Unió Europea, que per cert s'integren perfectament i venen aquí i fan la seva vida sense molestar ningú i òbviament se'ls ajuda perquè és el que s'ha de fer en una guerra i també amb solidaritat al final òbviament, i al final en un país que també a nosaltres com a Unió Europea que som ens convé també perquè ens afecten el dia a dia, vull dir, ho tenim aquí al costat aquesta guerra, bàsicament, i són al final persones que venen aquí, també tot s'ha de dir, tenen també moltes ja la seva economia, no tenen problemes econòmics, molta d'ella, i si no s'integren i s'espavilen per buscar feina, perquè hi ha altres d'aquestes persones que el tipus d'immigració
immigració que ven no és la mateixa i no s'integren i després veiem les conseqüències, no? Per tant, tampoc és el mateix. Vull dir, el que passa a Ucraïna pues, és un conflicte sincerament provocat per un dictador, un assassí, bàsicament, i a més que ens afecta en el dia a dia perquè si no s'atura això, si no s'atura Putin, mai sabem el que pot arribar a passar. Pot anar per Geòrgia, Moldàvia i, bueno, vigilem que no passi cap a fronteres de la OTAN, que això pues, seria molt perillós, bàsicament doncs, que també com a país i com a Unió Europea també pues, ens interessa, no? Perquè al final són europeus també. Molt bé, Jo crec doncs... que és una evidència molt gran el que, de fet, els catalans, la majoria dels... Un moment, nois, un moment. Us deixo fer una última intervenció i ja acabarem, d'acord? Ho dic perquè se'ns portem 45 minuts i la idea eren 35, així que us deixo fer una última intervenció, serà la vostra última intervenció, que més o menys curt, i ja tancarem. Gràcies. Veient tot el panorama, doncs, en fi... Només són dades que es poden veure en el CEO, en el Centre d'Estudis d'Opinió. La majoria dels catalans consideren que hi ha massa immigració i que el govern ha perdut totalment el control de qui entra en el país. I això ho podem veure, per exemple, no és exactament a l'estat espanyol, però, per exemple, a França, el nul control que hi ha, al final, el que trobes és... el que va passar a Annecy, un terrorista, un immigrant irregular, que el que va fer és atemptar a Annecy, a França, o el de Brussel·les, un altre immigrant irregular, d'on va venir, de Tunísia, amb antecedents, ningú sabia qui hi era, però va atemptar, va matar gent, i això és el que porta a tenir el nul control de les teves pròpies fronteres. En aquest sentit, hem de regular la immigració, només faltaria. Hem de saber diferenciar, ja ho he dit, ho torno a dir, entre immigrant econòmic i refugiat. Refugiats que són perseguits, endavant, benvinguts. Immigrants econòmics i immigrants irregulars, estrictament, especialment, aquests han de tornar al seu país. Només faltaria que no compríssim amb la nostra pròpia llei, no? En aquest sentit, amb la nefasta gestió de les fronteres, del control migratori pel govern espanyol, hem de ser independents, hem de fer tot el possible per fer la independència de forma unilateral i, evidentment, controlar les nostres pròpies fronteres i establir la nostra política d'immigració de manera urgent perquè Catalunya no pot esperar 5 anys més. Això només ens portarà al desastre. Gràcies, Anthony. Ara anem amb l'ordre que més o menys heu estat parlant més. Anem a José Luis i acabarem amb el Marc. Estàs mutejat, José Luis, estás muteado. José Luis, estás mutejat. No, decía que es curioso cómo los extremos se juntan, ¿no? Porque algunos de los comentarios que has hecho me recuerdan mucho a los que hacen los de Vox, ¿no? Y lo lamento profundamente. Pero bueno, yo creo en los derechos humanos y con eso sintetizo toda mi posición, ¿no? Volviendo al inicio, yo también creo en los acuerdos transversales, ¿no? Creo que este mundo pasa por acuerdos transversales. No creo en la uniformidad, no creo en que solo los de un lado tienen que imponerse, sino que tiene que haber acuerdos transversales. Y lo que va a haber, si Puigdemont no lo impide, y espero que no, deseo que no, es un acuerdo transversal, un acuerdo del PSC, de Esquerra Republicana y de los comunes. Y eso va a ser no beneficioso, muy beneficioso para Cataluña. También creo, y te lo digo, creo en que tenemos derecho todos al derecho a decidir. Creo que hay que aplicar el derecho a decidir. Es más, si por mí fuera, yo haría un referéndum en Cataluña a cortísimo plazo, porque lo perderían los independentistas. Pero eso sí, explicando muy bien las consecuencias de cada resultado. Si es sí, lo que significa, y si es no, lo que significa. No admito engaños. Si es sí, Cataluña sale de la Unión Europea y le pasa como a Inglaterra, que a los 3 días hasta andaría mendigando volver a la Unión Europea. Escocia, hoy está
echando pestes contra el Brexit. Escocia, pero Escocia, como país. Bien, ojalá eso sea así y espero que Puigdemont no la líe. Y si la lía, espero que pase unos cuantos meses en la cárcel. Marc, tu per acabar. Bueno, jo primer vull començar per l'últim. Jo crec el que he dit, que era lògic en certa manera prioritzar els refugiats ucraïnesos per la seva situació en la que venien, al final ens interessa més. A part de que és un altre concepte diferent, jo crec que es barregen conceptes diferents. Vaig ficar l'altre dia un tuit, que ara no m'ha fot aquí parlar sobre això, perquè una diputada d'Esquerra va parlar sobre aquest tema comparant menes amb refugiats ucraïnesos i dient que tot era pel color de la pell, no? I són assumptes molt diferents, sincerament, és algo molt diferent també, i el tema que ha passat recentment amb la llei d'estrangeria, això és un assumpte molt complicat, no es pot dir de manera tan fàcil quina és la solució, també opino. Ara, parlant més de Catalunya, jo sí que crec que al final el millor és un acord d'aquestos. Jo també crec que amb acords més transversals, crec que així és la política, també és una part de la política, i crec que a Catalunya ara mateix la majoria de gent no és independentista, veient el sentit general, no? Fins i tot molts que eren independentistes a dia d'avui van amb la selecció espanyola, fins i tot a mi m'ha sorprès, no? Perquè els veies que eren molt independentistes. Per tant, jo crec que l'etapa procés s'ha tancat o s'està començant a tancar, potser encara no s'ha tancat del tot, però estem davant d'una nova etapa i crec que al final tindre les institucions paralitzades no és el millor, no? I al final el resultat de les eleccions van ser les que són, vull dir, l'independentisme no té majoria absoluta i si volen algun dia tornar-la a aconseguir, sens dubte, haurien de reinventar-se o plantejar una nova estratègia. Jo el que sí tinc clar és que, òbviament, Catalunya, la situació no pot quedar-se com està, d'haver o bé un nou estatut d'autonomia o un pacte fiscal o un referèndum d'autodeterminació, perquè si no al final el conflicte d'aquí uns anys tornarà a aflorar, no? Perquè l'arrel del problema és una i s'ha d'acabar solucionant. Molt bé, doncs gràcies Marc i gràcies a tots per haver estat avui per aquí amb aquesta tertúlia de Parc Catalunya, que és tertúlia de Sense Filtres. Hem començat parlant d'un tema i hem acabat parlant de 1000 temes a la vegada, així que bé, total, també hi havia bastanta llibertat, és també una tertúlia d'actualitat i el tema inicial bàsicament és per una guia per començar d'alguna manera. De fet, això és per si us pregunteu perquè hem sigut bastant flexibles, perquè bé, la idea és debatre una mica i també intentar treure alguna conclusió positiva. Igualment hi ha posicions molt diferents aquí, així que ha sigut interessant. Així que moltes gràcies, Antoni, que ets militant d'Aliança Catalana, per estar per aquí. També gràcies, José Luis, expulsado del PSOE però apoyante del PSOE. I també gràcies, Marc, el cordi polític de F98 i també analista i opinador. Així que ens veiem en diferents tertúlies, en següents tertúlies, he fet un Joe Biden ara, en properes tertúlies, i subscriviu-vos al canal, fiqueu like, comenteu, i si esteu en contra del que parlem, doncs també comenteu, que al final tampoc està malament. Una abraçada.